On the first relay. Hey, Mambo! Hey! Estem pendents d'Andorra, que en el primer relleu, amb Xavi Coma s'ha situat en vuitena posició. Dai, que tu, eh? Dai, Mani, dai, bé, via! L'equip d'Andorra que continua endavant amb aquest vuitenot. En acció, Toni Casals. Parà el canvi, tornarà a situar-se els pets per aquesta petita pujada. Dai, Mani, vai a prendre-lo, Mani. Dai, Mani, dai. Dai. Ale. En aquest tercer relleu. Primer lloc, els...